coses. La professora ens va demanar fer un treball De l'economia del bé comú. Que no teníem ni idea. Jo vaig pensar en aquest moment, Pues que vaya merda, perquè tenia molts treballs que fer. perquè no sabíem el que fer. A mi no m'agradava els treballs en grup. El que volia era fer activitats pràctiques que les aproximaren al seu entorn, com millorar coses que estan molt vinculades amb el seu dia a dia. En el nostre poble tenim un problema, hi ha gent que embruta molt. Així va sortir la primera idea. Una aplicació que vam crear nosaltres de còdics QR que anàvem buscant per el poble. Al crear l'aplicació ja es van distribuir els codis QR i després els participants els tenen que buscar en cada punt de la ciutat. I ajudes a reparar, reconstruir coses del nostre poble que estan afectades. El primer repte és el de la mar, consisteix en netejar la platja i després tenim el del riu. Així també podem limpiar-lo. Després tenim la de les infraestructures. Per a que la gent vulgui provar els reptes i tenir una certa motivació. En els codis QR es donaven uns cupons. I pots anar a un comerç local per a comprar-te, jo que sé, una llibreta de les que t'agradin o un paquet de cromos de futbol. Jo no sabia que podia afectar tant el comprar online. Beneficia, a part dels comerços locals, a mantindre net el poble. Sí. Jo crec que me'n recordaré tota la vida. El que jo pretenia és que ells foren crítics, veguen que ells sí que tenen capacitat per a prendre decisions i per a fer canviar el món. Busca i troba reptes. Escaneja els codis QR. Fes el repte i comparteix la foto. Acumula punts i fes compres locals. Fomenta el comerç local. Una idea molt viable.